Històries de vida. Josep Altarriba Garcia. Mira que bé. Bueno, el que et deia, que jo voldria que comencessis que expliquessis una mica el que recordes de quan tu eres petit. Pues que tenia menys anys. D'acord? D'acord? Al carrer Pelayo, que vivia... Pelayo, el número 52, Vale, quart segona. en aquell moment. Ara l'edifici vam dir que l'havien fet molt més alt, no? Ja... No existeix allà on vivíem i allò ho han aixecat tota la teulada i ho han reconvertit en unes oficines. Vale, vale. Tu en aquell moment era un quart pis, però hi havia principal, hi havia entresòl? Era un quart real? El principal suposo que sí, i després 4 pisos. I nosaltres estàvem al quart, que però era un quarto sense que hi hagués sostre mort després. Per tant, qualsevol cosa que plogués entrava dintre del pis. Sota teula, directament? No. Ah, no, que teníeu En terrat. rajoles, sí, eren rajoles. I això sí, teníem un pati enorme per jugar en allà. A dalt o al vostre nivell? No, a sobre, a dalt al terrat, Tot el vostre sostre? que feia una forma rectangular, o sigui, tenia unes vertents d'aigua, D'acord. i nosaltres teníem allà sempre vigilant els patis de llum que havia, que no es fotessin de cap. Vale. Que deies que els teus germans tenien el costum de Passejar-se per la barana. per la brana del carrer Pelayo i per les branes Sí, dels patis de llum, També. que tenien una mica de brana, entenc, o una reixa, o tenien alguna o no hi havia, o era pelat? Unes reixes de tubos de ferro, però que anant cap a la part de dalt de la reixa podies passar d'un costat a l'altre. I llavors estaves al vacío. Però jo, en aquella època, jo m'estirava a terra, enganxat com una lapa, esgarrapant les rajoles, perquè veia els meus germans com es passejaven per la barana. O sigui que el vèrtic igual ja et ve d'aquella època, ja tenies vèrtic en aquell moment a les alçades. Sí, però horrorós era. I veure res més algú que s'acostava a una barana, res més de veure algú que s'acostava, ja estava tremolant, jo. L'únic que jo feia alguna cosa, que era si hi havia alguna pedra o un tros de totxo, la gambarrada la feia passar de costat. I llavors anava per aquests patis que sempre hi havia de les botigues de la planta baixa, tenien respiradors fins a dalt de tot, fins al quart pis. I jo m'entretenia a anar tirant alguna pedra dintre d'aquests tubos, que jo no sentia sorolls, però jo apretava a córrer després. Per si de cas. Per si de cas, marxava corrent. Quants anys et portaves tu amb els teus germans? Aviam, jo era el petit. Venia el meu germà mitjà, el Joan, que devia tindre uns 4 o 5 anys més que jo. I el Paco, 2 més. Encara, o sigui, uns 7 anys o així ens duíem. Bueno. Temps, clar, no? Ells anaven més seguits, per això ells feien potser més pinya, no? Després tota la vida han anat molt junts, el Paco i el Joan. Sí, feien un grup. Clar. Eren un grup, però jo era el més petit de tots. És el Pepe, és el pequeño. El petit. El petit, no? El mimao. El mimao, exacte, el mimao. Molt bé. Vale. Jo recordo haver anat a
I quan era petita encara Pelayo estava, vull dir, jo recordo. Crec que recordo, sí que recordo, jo recordo haver anat a Pelayo, van estar els teus pares, pues, fins que se'n van anar en aquell moment a General Sanjurjo. Home, jo em vaig casar estant allà, vivint allà. Clar, perquè recordo que des de dalt al terrat es veia el triangle del que és... El que és el triangle. El que és ara el triangle, allò era un descampat. Es veien... I... Que era el carrer Pelayo, Clar. el carrer Vergara, era Exacte. una de les parts del triangle, i tot aquest frontal era el que donava a la plaça Catalunya. Que aquí sí que hi havia el Zúrich. El bar sí que aquest sí que hi era. En aquest cantó sí que hi havia com una edificació baixeta, bueno, plana. Sí. Hi havia una cosa plana que era el Zúrich, no? El bar. No, però no era el Zúrich. Encara està aquell bar. Bueno, el Zúrich encara hi exist. Bueno, que em sembla que es diu Zúrich, jo crec que sí. Vale. Té un altre nom, no. No me'n recordo ara pel nom. Ja ho mirarem. Sí. Que encara continua sentint. Sí, per això et dic, és que allà a la sortida dels Ferrocates de plaça Catalunya, a mà esquerra encara està el Zúrich, encara es quedem al Zúrich de plaça Catalunya, encara és un lloc que ara està ple de guiris, és una terrassa allà tope fashion i plena, però encara allà encara es queda, era un lloc per quedar, no? Abans sí, i ara encara... Al final de la Rambla, que donava i dona a la plaça Catalunya, i en aquells anys pocos guiris sabien, però algun hi havia. No, per mi era un carrer com un altre, com el carrer Tallers que donava a la Rambla, des de dintre de tot Ciutat Vella que donava a la Rambla, i dona a la Rambla, que és on està al principi el Boada, aquest famós bar. La cocteleria existia ja, aleshores? Sí, des de... Doncs veus, clar. No, ja, sí, sé que és molt antiga, però no sabia jo. I de sortir a jugar al carrer, sorties a jugar al carrer, tu, per allà, o...? No. Teníeu al pati i... L'únic que de tant en tant, Pepe, ¿qué hace falta? Hielo. Corrents cap a baix, baixant-les tot fins a la planta baixa, sortir al carrer i abans apretar a córrer fins al carrer Jovellanos, i allà és el carrer que va de Pelayo al carrer Tallers. A Tallers, sí. I en allà pues, havia... no sé què era, un bar devia ser, perquè el gel te'l venien a granel. Un tros. Sí. Quan vol? Una passeta o 2 pessetes. I amb un punxó tipus serra, xac, aixecaven un tros i jo ja anava amb la galleda. Amb una galleda, vale. Sí. Sota el braç, no? Corrents cap a casa amb el gel, a posar el gel a la nevera de gel. Vale. Perquè no era elèctrica. Vale, que és això que et visen als museus, no? Que és de fusta, que tens un lloc per posar, com una fresquera, però que hi ha un lloc per posar... D'una alçada d'uns 50 centímetres, i allò era la nevera. Allò es conservava menjar molts més dies que no, quan no, clar, que no n'hi havia d'això. I a buscar la llet, també el pa. Jo serà a base de sempre corredisses, baixant tota l'escala. Com tots els nens, o sigui, no són coses que no s'han fet mai caminant, no? Tots els nens. Llavors també era tot corrent cap aquí, cap allà. Corrents pel carrer Pelayo, mirant el venedor de cupons dels secs. 10 i 20 iguals per avui. Quin vol 10 iguals per avui? Ja existia, ja sí, és una cosa també tan... Sí, a la teva època ja estava. No, bé. I tenien la seva garita per vendre els cupons. Bueno, ha anat evolucionant, no? Ara també tenen les casetes aquestes. Unes casetes modernes.